En aquests quatre parcs cal fer mitjans, infraestructures que permetisquen als mitjans d'extinció, als mitjans d'emergències, poder actuar quan passa un incendi. Moltes vegades l'excessiva cura, l'excessiu protagonisme deixa a l'albur de la circumstància i del moment el poder apagar un incendi, i la inaccessibilitat per als mitjans acaba provocant moltes més hectàrees afectades, molta més superfície afectada, moltes més llàgrimes caigudes per el que hem perdut. Crec que hem de treballar per a que això tinguem mitjans per a poder-ho resoldre, i crec que està en les mans de totes les administracions el ser capaços d'organitzar-nos i coordinar-nos per a poder-ho fer una realitat. El dia de l'incendi pareixia que vivim en una província organitzada, en una comunitat organitzada i en un estat organitzat. De unitat, de solidaritat i de gratitud. Jo crec que també hi donarà la palma a la població. D'ara en avant, què hem de fer? Fusa e interminable quan hi ha un incendi. Molt bon dia, gràcies a tots els mitjans. Vull començar aquesta intervenció concreta.